Estem a dia 10 de novembre, Ernest, avui et puc acompanyar. Sí, L'altre senyor. dia ho Sí, vas fer senyor. molt bé Sí, i molt tinc bé. de saltar ràpidament perquè és que si no ja demanaven que fossis tu sol Sí, i això em té molt... jo et vaig posar la falta i els Sí. altres que s'aguantin tots. Doncs, a part que estem a 18 dies de les eleccions catalanes i que ja tindrem ocasió de parlar-ne perquè hi haurà, doncs, imagina't, tota classe de comentaris i coses i amb els resultats, avui quasi parlarem de temes internacionals perquè som així de... d'importants, no? I tenim aquest tema tan trist del Sàhara, no? Amb que Marroc doncs, ha fet aquesta invasió, aquest campament que ha entrat pràcticament a sang i fetge i que no se'n sap res perquè, entre altres coses, No hi deixen entrar ningú. ha fet fora periodistes o parlamentaris, tothom de tot arreu del món i aquesta pobra gent estan allà massacrats. Fem una mica d'anàlisi d'on ve tota, de quina és la gènesi de tot això, no? Des de que era no colònia espanyola, província espanyola. Província. Bueno, província. Era una colònia des del punt de vista però real. Ells eren, en el fons eren com espanyols. No, no, tenien hi havia... passaport. En el Congrés de Diputats franquista hi havia els representants saharauis. Saharauis, allà, amb els seus vestimentes clàssiques. I per i tant tal, van entrar en una província espanyola i una gent que en certa manera eren espanyols, doncs van arribar allà, no sé, cents de mils de moros caminant amb nens, dones i criatures, i aquí vam dir, mare de Déu Senyor, aquí els vam abandonar vam donar mitja volta home, i ens en vam anar cap a casa. Està a pesar problemes. De que a la llavores, llavores aspirant a ser cap d'estat, és dir, príncep, Joan Carles va anar allà i va dir mai abandonarem això. A la història moderna no hi ha cap més cas que una colònia, perquè al fi i al cap vesteix tu com vulguis legalment des del punt de vista espanyol, tal, des del punt de vista internacional era una colònia que es deixés pel país passant després de la Segona Guerra Mundial a ser colònia d'un altre país, que és el que ha passat amb el Sàhara Occidental. Va deixar de ser colònia espanyola i automàticament la va ocupar el Marroc. Jo repeteixo però ocupar, que... amb exèrcit i colons. Va enviar pagesos allà a establir-se, que són els que ara han entrat a les cases i han fotut pallisses a la gent jove d'allà. Per tant, aquí què passa? Aquesta pobra gent, que són com 200.000, per tant dic això que els hi fa poc cas perquè no hi ha gaire soroll, però tenen la desgràcia d'estar sobre un territori pobre però a la vegada ric, perquè resulta que tenen sortida al mar i tenen zones pesqueres importants i fosfats, i tenen els fosfats, i després l'arena que serveix d'àrid i que carreguen a camions doncs, per fer coses, però sobretot els fosfats. Els fosfats que bueno, Espanya s'havia aprofitat bastant i havia fet una obra d'enginyeria important, i Marroc, mon cosenc, el meu cosí, el rei d'allà, com diu el cap d'estat nostre, és mi primo, no? No sé si... Bueno, ell és primo i ell ha fet el primo amb el primo, i... perquè ens han passat per davant i per darrere. Cuidado, també amb la adquiescència d'Estats Units, que, és clar, el Marroc va bé tal com és, però el Marroc ha passat tota una sèrie d'evolucions. El Mohamed Quint tenia una certa oposició mig intel·lectual, de gent formada a França, etc. i tal, que estava fora perquè si entraven els pelaven. Inclús va haver-hi un al embargo, no sé què va ser, que el van pelar a París. A París, o sigui, me'n la policia sabé de marroquí, els pelava allà. Sí. Total, que aquesta pobra gent està massacrats per tot arreu. Perdona, acabant el que deia, que si no hi ha oposició, el que hi ha a canvi és el justícia i espiritualitat, que és un islamisme servat, que bueno, farien un Iran allà a les portes d'Europa. Que... I aquí tenim de baixar el cap cada vegada, doncs perquè tenim la Melilla i Ceuta, perquè tenim que ens poden enviar 10 milions de pateres seguides. Perquè hi ha aquí dintre... Home, jo per les quants pateres... Quants milions de marroquins hi ha aquí dintre? Molts. Però jo amb això sí que tinc una... El que passa és que aquí fa falta l'aquiescència d'Europa i de les potències, però vull dir, a Marroc, Espanya té la paella pel mànec, avui per avui, d'aquí 10 anys no sé què passarà. Però mira, tu fas un tancament de caixes, de prohibir remeses de divises d'Espanya a Marroc, i tens a Marroc
claudicant amb tot el que tu vulguis. Però això no sé si es pot fer, doncs perquè mira, la llibertat de circulació de divisa no ho va poder fer ni en Franco, això, canviaven les divises des d'Alemanya, des de Suïssa i des de Llom. No, però a Franco li interessava, perquè en Franco rebia, no va intentar-ho mai. No, però perquè rebia divisa. De divisa, per tant, li convenia. Però això és una cosa que no sé si es pot fer. Li convenia. Desgraciadament, aquesta gent rebaran de tot arreu, tenen un estatus curiós. Perdona'm, la ONU, els senyors del món en general han isolat a països. A Cuba ha tingut una de bloqueig que no hi havia manera ni d'enviar, ni de treure, ni posar divises, perquè Estats Units va aixecar el dit i va dir sí. Perdona'm, el Iemen ha tingut tancat el contacte internacional financer durant 30 anys. Aquí es defensa el tema de l'autodeterminació, amb la boca petita aquí també el defensen, l'autodeterminació d'ells, d'un poble que ja no vull fer elogies perquè llavors ataquen altres autodeterminacions. Sí, però jo me'n recordo que el Fraga Iribarne va organitzar i propiciar primer i organitzar després unes eleccions lliures a Guinea, que havia colònia espanyola, sí, es va descolonitzar, que és quan va guanyar el Macías. No? Gent liberal i democràtica, i el seu nebot, que és l'actual, que el va pelar amb ell. No, això sí, perquè tot queda en família. Però aquí vam organitzar unes eleccions lliures, quan aquí a Espanya estàvem en plena dictadura. No? Escolta, i passant amb una altra cosa, però fent servir aquest tema, a mi quan diuen oh, que no es pot rebre fulano, que per què ve sotano, aquí ve l'Obiang Nguema, que va vindre fa poc, fa menys d'un any, dictador sanguinari, que tothom que li ha tossit l'ha passat pel gabinet, i aquí, des del president de govern, no es va negar anar a la saludar, el va rebre a peu d'avió, el rei el va rebre tot el govern. I senyors, vull dir, això... El petroli és el petroli. El petroli és el petroli. Aquest va estudiar a l'Acadèmia Militar d'aquí, de Saragossa, sí, sí. No va passar, sí. I tenia una qualitat que allà li deien el tres piernes. Sí. Sí. No sé ben bé per què. Perquè en tenia molt de canons. Devia ser per altra cosa no seria. Escolta una cosa, anem passant d'un altre puesto, tenim de fer un comentari sobre la visita del Papa. Jo volia dir dues coses, tu després diràs la teva. Penso que tenim de lograr la separació entre Església i Estat. Això va ser, i per tant hi ha que parlar del concordat, que és dels pocs països doncs, que ho tenen tan lligat. Dos, això era una visita pastoral, perquè ell va venir en plan pastor per apacentar a su rebaño, nego ser rebany i que ell sigui pastor, ni ell ni ningú, però ja això ja és la supremacia sobre això civil. Per tant, si venia en visita pastoral ja no venia com a cap d'estat, i llavors no veig per què el tenien de rebre caps d'estat, de sabateros i tothom, sinó que podia anar a fer les seves benediccions d'esglésies i de sagrades famílies i reunir-se amb el seu club i que tothom el protegís, perquè no es poden permetre doncs, que tinguessin ensurts, però no tractar-lo simplement com si ve un cap d'estat, perquè aquí va venir en visita pastoral, perquè l'església està muntada una vegada més amb el refinament de lo que és la magnífica església de la Sagrada Família, amb les grans músiques, amb el boat, amb els uniformes, amb els orgues musicals, em refereixo, que toquen grans músiques, i penso que si això baixés aquell Jesús que ells porten clavat tot el dia, et sembla que els tiraria tots fora patades. Jo l'únic que critico és la posició de la Conferència Episcopal Espanyola, al front de la qual tenim un home que és denigrant la seva actuació, el Ronco Varela, que és el senyor l'únic que pot aconsellar al Papa el primer discurs que fa des de l'avió a dalt. No li pot aconsellar ni el seu cardenal d'estat ni ningú, és el Ronco Varela. I li diu, digui, Sant Pare, que tornem a estar com el 36. El perill de l'Eglésia, el 36 es van fer moltes bestieses, per part de l'anticlericalisme i per part del clericalisme. Però senyor Ronco Varela, no es polititzi d'aquesta manera. Perquè afortunadament, si vostè hagués estat el 36 com està avui de jefe a Madrid de la Conferència Episcopal, les hagués passat molt més magres del que les passa. No dic que sigui bo. Però escolta, no, Ernest, perquè anem injustos. Surt avui una notícia per d'això, que l'Ali Akhtar, que recordo que és el que va fer un atemptat contra Joan Pau II a la plaça del Vaticà, ara ha confessat,
posant en quarantena, doncs, tot el que pugui ser, doncs que ell no van ser ni la CIA, ni els serveis secrets russos, ni els serveis búlgars, que era una cosa que es barejava, sinó que va ser un atemptat organitzat des del propi, del propi Vaticà, pel cardenal Casseroli, que aquell moment era el cap d'estat. I que quan hi va anar el Joan Pau II a veure'l a la presó, mai li va preguntar d'on venien les coses, diu, perquè ell sabia perfectament que l'atemptat venia des del propi Vaticà. No sé si és veritat. Home, o no. Era un papa atemptat i l'anterior era un papa casat. Un es va morir doncs de cop. Ja no tenim de dir res més. No, ens diuen el de sempre, que se'ns ha acabat. I... Fins la propera. I la propera doncs serà un altre dia. Parlarem de les urnes. Sílvia, adeu, eh? Adeu, ens veurem la pròxima vegada.